I el Mallorca intentarà sumar la 7a victòria de la temporada contra el Cornellà a l'estadi de Son Moix. Seria la 5a de manera consecutiva. El conjunt de Vicente Moreno ha fet la darrera sessió preparatòria abans del partit de demà. Els mallorquinistes són líders amb 4 punts d'avantatge respecte al segon classificat. El Cornellà és quart. Moreno té la baixa per sanció de Lago Júnior. El seu substitut a l'11 podria ser Ferran Giner, que podria estrenar titularitat. Ferran Giner pot abandonar la banqueta i sortir d'inici contra el Cornellà. Seria el debut com a titular del valencià. Sempre n'hi ha que estar preparat per quan et toque sortir en l'11 inicial i, bueno, està en les mans del míster. L'ascensió de Lago Júnior li pot donar l'oportunitat suplir el de Costa d'Ivori. No és feina fàcil. Està clar que és un jugador important, no? Tant dins com fora, per a l'afició també. Giner s'ha trobat amb un grup magnífic al vestidor. Compromís, valentia, família. Jo crec que el grup és una família. Qualitat n'hi ha, però el que no pot faltar mai és el compromís i això ho tenen tots els jugadors. I amb un tècnic que coneix bé de l'etapa al Nàstic. Guanyador. No té una altra paraula, jo crec, guanyador. Giner, Moreno, Reina, Lago i Xisco Campos volen repetir l'ascens de segona que ja protagonitzaren la temporada 2014-2015. S'ha de repetir aquella situació i estic completament segur que lluitarem per fer aquest objectiu. Jugador de banda, Giner és un extrem dels de tota la vida. I, bueno, sí que m'agrada sobretot anar a l'espai, que és en Montfort. A les estonetes que ha tingut ja ha servit una passada de gol a Àlex López. Recorde que és Bonilla el que obri el baló a banda i, bueno, jo veig a Àlex López que està entre dos centrals i el mire i veig que arranca i, bueno, se la posa i remata com pot, remata un poquet en l'orella i la clava. Un líder indiscutible. Si et donen a decidir entre començar així o començar pitjor, sempre demanes esta, però no n'hi ha que confiar-se. Rebrà demà un Cornellà que és quart i que té el pitxitxi del grup tercer, Enric Gallego. Tenen, crec que, el màxim golejador, no?, de la categoria, que és Enric, amb 7 gols, i això vol dir alguna cosa, no?